Molt bé, doncs no sé quants de vosaltres té això per seguir una mica el que parlaré, però de fet tindré que anar molt més ràpid del que pensava, perquè si hem d'acabar a les 11, quina hora és ara? Un quart de 10. Bueno, pues lo que jo pensava explicar-vos és el que sabeu, aquest informe és un informe global, per tant, no intenteu buscar d'entrada massa similituds amb el que vosaltres coneixeu, la realitat, diguem-ne, més o menys local, que us és propera, sinó que és un anàlisi global, és World Energy Outlook. L'Outlook vol dir panorama i, per tant, el que s'intenta és mirar, aixecar la mirada a on podríem estar, diguem-ne, al 2030 i al 2050, amb bastant èmfasis al 2030, partint de la situació del 2021. Aquest informe és anual i és de referència de l'Agència Internacional de l'Energia. És 2022, el que us passo, però es va presentar, i això ja veureu que té un pecat original molt gros, a l'octubre del 2022, abans de tot el lío, diguem-ne, de la guerra d'Ucraïna. Per tant, se té que començar a treballar aquests anàlisis amb la suficient antelació perquè surti cap a final d'any, però això fa que moltes vegades, quan es publica, immediatament ja s'ha quedat bé en alguns aspectes, perquè la situació és molt fluida. El que jo faré una mica és resumir les conclusions que al meu judici poden ser més rellevants. Això és un totxo de 522 pàgines, incloent 5 annexos amb dades i altra informació complementària. Teniu en la informació que us he passat, el PDF, els links per descarregar-vos aquest informe. És gratuït, per tant, cap problema. I no necessitem entrar en molt de detall perquè podeu mirar-lo tot el que vulgueu. Ha canviat la política l'Agència Internacional de l'Energia. Ara tot això ho fa, diguem-ne, gratuïtament per alguna raó que veureu molt clar. Per tant, jo us faré una esferificació, petites perles d'aquest informe. És una visió personal crítica des de la meva llibertat de càtedra. No té res a veure Repsol amb això, ni altres llocs on col·laboro. I una mica, jo el que intento fer sempre, però quasi mai em surt, és aplicar un tema per explicar què és aquesta gràfica que teniu aquí, que és que normalment quan subministreu informació de l'eix horitzontal decau la confusió. Però si us passeu de donar informació, automàticament el que feu és tornar a incrementar la confusió. Això durant molt de temps ha sigut una mica una de les meves eines secretes per fer les classes. Per tant, recordeu-vos d'això, detalls sobre l'evolució temporal prevista per la demanda del subministre d'energia primàries i final, de les tecnologies energètiques, de les emissions de gasos d'efecte hivernacle, de les inversions que cal per desenvolupar tot això i els preus que tindrem que pagar. Tot això ho podeu trobar al detall que vulgueu, desglossat per sectors, desglossat per regions i també en algun cas per països. Països, evidentment, estic parlant de Xina, d'Índia i estem parlant dels Estats Units i pot ser Rússia. Països com Espanya no entren en aquesta escala. Per tant, dit això i introduït el tema, quin considero jo que és el teló de fons d'aquest informe? L'Agència Internacional de l'Energia ho acostuma a fer, aquests informes, amb una finalitat, evidentment, política, perquè l'Agència Internacional de l'Energia és OCDE i neix a la primera crisi del petroli, als 70 i pocs, amb la missió de vetllar per la seguretat d'abastament. D'acord? El teló de fons d'aquest
2022, de la mateixa manera que el del 2021 va ser la COP de Glasgow, la COP26, doncs en aquest cas ha estat parlar, centrar-se en el que ells anomenen un xoc energètic d'una amplitud i complexitat sense precedents. Encara que va sortir publicat abans de la invasió, diguem-ne, o no? No, al final, sí, va ser al febrer del 2022. És aquest el punt que a ell li crida l'atenció. I té una diapositiva que és molt interessant, no? Que diu que és aquesta. Fixeu-vos que el que teniu aquí és el percentatge de països amb una inflació anual més gran del 6%. En blau claret el que teniu és les economies en desenvolupament o emergent, en blau fosc les economies avançades. Totes, pràcticament el 100% dels països van tindre una inflació superior al 6%. D'acord? Llavors, ells diuen que a l'incidir sobre uns mercats energètics ja tensionats, contràriament a el que es diu, la crisi d'Ucraïna no va ser el començament de tot. Ja estaven tensionats abans, diguem-ne, aquests mercats. Però la invasió russa ha empès el món cap a una crisi energètica global i altres crisis sobreimposades, que no podem oblidar, aliments, conductors, etc., cadenes de subministrament, que afecten a tots els països, especialment els més vulnerables. Aquest missatge de fons que vol donar l'Agència Internacional en aquest informe és un missatge finalista, en la meva opinió, i comença per dir que els desafiaments mundials en matèria d'energia i clima poden augmentar el risc de fractures geopolítiques i de noves línies divisòries internacionals. Si posem com prioritat la seguretat energètica, és possible, com la teoria diu que tenim que fer, en una piràmide de Maslow de l'energia, el prioritari és accés a l'energia i seguretat. I després l'altre ve més a dalt quan tens ja això garantit. Doncs això pot crear fractures geopolítiques i de noves línies divisòries internacionals. Xina, Índia, la Unió Europea, Estats Units, etc. Ella diu, l'agència, que els governs tenen que definir les accions necessàries perquè el món confronti unit aquests desafiaments energètics i climàtics. I per això cal tindre clar com hem arribat a l'actual situació de crisi i en quina direcció ens tenim de moure per a superar-les. Tot això és el pròleg de l'informe que fa el director de l'Agència Internacional de l'Energia, el Fatih Birol, amb el qual està clar què és el que vol remarcar aquest missatge. No ens barallem entre nosaltres per molt que haguem patit una crisi global sense precedents. I diu que per això tenim que desterrar errors i idees que són falses entorn a la crisi energètica. No estem, assegura, ante una crisi de les energies netes. Jo netes sempre la poso entre cometes. Per mi no hi ha energia neta. El que hi ha són energies més netes que altres. Però d'alguna manera això està clar. No vol que això acabi desmobilitzant, diguem-ne, l'avanç que estan experimentant les energies baixes en emissions de carboni. La crisi actual, segons missatge, no suposa un revés greu en els esforços contra el canvi climàtic. I acaba dient, de fet, la crisi pot ser un punt d'inflexió històric cap a un sistema energètic més net i segur. Com veieu, al loro, que no estamos tan mal. És el missatge, d'alguna manera, el got està mig ple, així que el que tenim que fer és anar per més aigua, per acabar d'omplir-lo. És un missatge, diguem-ne, d'optimisme dintre d'aquest context. Per què diu això que la crisi actual pot ser un punt d'inflexió històric?
Perquè les respostes governamentals, més que les respostes, les promeses governamentals, en molts casos, estan accelerant l'economia de les energies netes. I passa una gràfica que teniu la inversió en trillions de dòlars estadounidencs al 2021, són bilions nostres, i això és l'escenari més conservatiu, i com veieu, de 2015 a 2021 s'ha mantingut la inversió més o menys estable, però es multiplica per 2 si realment s'apliquen aquesta inversió a 2030, es multiplica per 2 si realment es compleixen els compromisos. Diu, la llei de reducció de la inflació dels Estats Units, el paquet Fit for 55 de la Unió Europea, el GX del Japó, Green Transformation, els nous objectius d'energia neta de Xina i la revolució solar de la Índia, entre altres iniciatives, estan impulsant la inversió en energies netes a nous màxims. És per això que vol ser optimista. Però, ja ho diu ell, en realitat es necessitaria no 2 bilions dels nostres, sinó 4 en 2030 per situar-nos en el bon camí que porta a que les emissions no facin superar els 1,5 graus centígrads d'escalfament global. Bé, fet aquest aclariment, que això té un propòsit i està orientat de cara a la pròxima reunió, sobre això començarà a treballar la COP, sobre aquestes bases. Bé, doncs entrem com ho fa ell per donar aquest panorama a 2030-2050. Doncs ell reconeix, l'agència, que no es pot predir el futur. Aquí no hi ha cap ganes de predir el futur, això és una cosa que no cal donar moltes ales a molta gent perquè estigui contínuament predint el futur. Ell el que treballa és explorar futurs possibles, que és el que anomena escenaris, 3 escenaris. El primer escenari és el de Stated Policies Scenario, escenari de políticas declaradas, que es no analiza lo que los gobiernos dicen que lograrán, sino lo que realment estan fent. Per assolir les metes i objectius que ells mateixos han establert i analitzant a on condueix això al sector energètic. És polítiques declarades, el que realment s'està fent. Segon és el que sortirà, diguem-ne, més xungo. El següent és de Announced Pledges Scenario, escenario de promeses anunciades. Examina a on porta el sector energètic tots els compromisos energètics i climàtics actualment anunciats pels governs, incluïdes les promeses de zero emissions netes, així com els compromisos en àrees com l'accés a l'energia, si totes aquestes promeses i compromisos s'implementaren en la seva totalitat i a temps. Aquest escenari és equivalent del que fa uns anys li anomenava Sustainable Development Scenario, perquè porta a que la temperatura mitjana a 2100 es situï al voltant de l'1,7 graus centígrads. No és suficient, però és bastant més que l'altre. I finalment un molt interessant, que és l'escenari de zero emissions netes. Tots els dos anteriors veurem que es posen en un model que tenen una sèrie de variables, es juga a veure què, fent córrer aquest model, quin és el resultat que s'obté. S'introdueixen els inputs i se'l deixa córrer. Aquest altre no. Aquest altre fixa que a 2050 tenim que ser zero emissions netes. Netes, Vol dir que se seguirà emitint, però això ho tindrem que retirar. El balanç entre les emissions i el que retirem amb diverses tecnologies té que ser zero. I llavors elabora una fulla de ruta
per assolir una estabilització d'1,5 graus centígrads en la temperatura promig global i emissions netes zero en 2050. Ja us avanço una cosa. Això és global i és una ruta. L'IPCC té 160 rutes com aquestes. O sigui, hi ha algun punt aquí que trontolla, que és com si ens donés no una senda, sinó la senda. I sendes possibles n'hi ha moltes. I, per exemple, les empreses, de tots els que estem aquí, els que treballem amb empreses, tenen que elaborar la seva partint d'on parteixen i on volen arribar. I això no és el mateix per tothom. Per tant, encara que parla de la senda, és una senda possible. Dic això perquè cada empresa, cada organisme públic té que elaborar aquesta fulla de ruta. Evidentment, dinàmicament, anar-la millorant i quan no es compleix, dir, bueno, en què m'he equivocat, la torno a refer. Després us ensenyaré, per exemple, la que tenim a Repsol. Com es construeixen els escenaris? Doncs, bueno, també teniu un link aquí, en aquesta diapositiva, en la qual teniu el Global Energy and Climate Model, amb tota la documentació que vulgueu. Els que us agradi això de modelar, us el baixeu. Evidentment, això és un secret molt ben guardat, perquè s'ha anat millorant any darrere any, però és una eina de modelització que d'alguna manera es millora a poc a poc. Us he dit que els dos primers escenaris se'ls donaven uns inputs en aquesta modelització i se'ls deixava córrer a veure què sortia. Bé, quins són aquests inputs? Això és molt important perquè entengueu quina és la natura d'aquests escenaris. No és determinista en cap sentit. D'acord? És una solució que el model, diguem-ne, respon a uns inputs de variables. Però és que aquestes variables són, la primera, polítiques energètiques, policies. Les polítiques que es suposa són aplicades pels governs de tot el món i això està en uns annexos. Què se suposa? Això és bottom-up. Em dones la informació i jo ho poso allà dintre. Si m'estan enganyant, noi, poca cosa podem fer. Aquestes polítiques varien segons l'escenari i expliquen les principals divergències entre els resultats obtinguts. Molt important. El paper dels governs, sigui a nivell d'empresa privada, pública o govern, és cabdal. Segona, polítiques de preus. Preus pagats pel consumidor final. Òbviament, això varia per àmbit geogràfic i escenari i tipus d'energia. Imagineu-vos el sidral que hi ha aquí. Si hi ha la segona variable, tinc tota aquesta variabilitat intrínseca. El 3, preus de les emissions de CO2, que varia moltíssim per àmbit geogràfic i escenari. Aquí a la Unió Europea portem el rècord de pagar per les emissions de CO2, per a altres països que res. Però tot això es posa, no? Creixement econòmic. El creixement econòmic és mig anual del PIB mundial i és el mateix per tots els escenaris. Una altra font, diguem-ne, d'incertesa. Tendències demogràfiques. Te'l tindries que mirar en les taules perquè tots aquests paràmetres els tens als annexes al final. No sé si era el 2, 3, una cosa així. Evidentment, qualsevol crisi bancària o qualsevol història que passa pel mig, aquesta suposició també es pot anar a l'aire. Tendències demogràfiques. Creixement demogràfic mig anual i, atenció, la taxa d'urbanització. No és únicament el creixement demogràfic, sinó quin percentatge de població viu a zones urbanes, perquè no es poden aplicar les mateixes solucions a zones rurals que a zones urbanes. I, evidentment, això també depèn de molts llocs. Preus dels combustibles fòssils, petroli, gas i carbó.
Si l'encerto, l'adivino. I atenció, i dels minerals crítics. Per primera vegada, pels que esteu treballant amb renovables, comenceu a fer-vos allà on treballeu un observatori de minerals crítics per saber modelitzar a quin preu es posaran aquests minerals que necessitem per la transició energètica. Repsol ho té que fer. I em dirà, i per què? Si és un petroler, amb petroli, gas i carbó no en tenim, ja en teniu prou. No, perquè som una multienergètica invertint en renovables. I també en vehicles elèctrics i bateries. No ens podem equivocar en el preu que tindrà el liti o el preu que tindrà el coure, etc. Perquè això pot marcar la diferència entre que una inversió sigui acertada o que sigui un disbarat. Atenció, i l'última, innovació tecnològica, desplegament i costos, tant pel low carbon, tecnologies baixes en carboni, com pels combustibles fòssils. Aquí no es té en compte, diguem-ne, els avanços disruptius, perquè si és disruptiu no es pot preveure, però pot passar. Imagineu-vos amb tot això el que pot sortir. La natura dels escenaris no són deterministes, aproximació que no es compleix mai, un percentatge, en algunes coses es compleixen. Per tant, ens ho hem de prendre que ens marca tendències. Tendències que hem de tindre molt clares a l'hora d'orientar les nostres polítiques, els nostres negocis, etc. És un exercici de reflexió profunda, perquè quan fas l'anàlisi d'això comprens la complexitat de fer previsions en matèria energètica, canvien d'any en any, de World Energy Outlook en World Energy Outlook, i l'explicació està en la natura variable dels inputs de modelització. Són canviants aquests inputs en el temps i l'espai, són interactius i estan interrelacionats, i alguns d'ells tenen un efecte papallona molt clar, sobretot els altres. De fet, atenció amb aquest, que és un concepte molt maco, us animo que el seguiu, predir trajectòries espaials i temporals de les transicions energètiques és el que en anglès s'anomena un wicked problem. És un problema malvat, recaragolat, intrincat, enmaranyat, vol dir un problema que pràcticament estan, imagineu-vos, un munt, diguem-ne, de fils, tots fent una pilota i que surten per l'extrem alguns fils. Tu estires i no acaba de tirar. No saps com surt, etc. Busqueu això, wicked problems, perquè és important que no creiem, des d'una perspectiva tècnica i científica, com una dogma de fe tot el que ens diuen aquí. El que hem de saber és analitzar-ho. Bé, i ja fet això, us dono alguns resultats que us poden cridar l'atenció. Hi ha una de les emissions dels 3 escenaris, és aquesta que teniu aquí. Teniu la línia base abans dels acords de París ens portava a una mitjana d'increment de la temperatura global de 3,7 graus centígrads. El de STEPS, aquest de les polítiques declarades, ens porta a una mitjana de 2,7, el de les promeses ens porta a 1,7 i, evidentment, el de zero emissions netes ens porta a 1,5. Però això ha estat fixat des del començament. I per fer això, com varia el mix d'energies? El teniu aquí. El 2021, pels 3 escenaris, a 2030 i a 2050. Les energies renovables creixen més que qualsevol altra font en tots els escenaris. És important que ho tinguem present, no?
Ara veurem què és el que passa amb els combustibles fòssils i altres, com pot ser la nuclear, no? La nuclear a 2050 també creix en tots els escenaris, una miqueta, però el que creix més, diguem-ne, són les energies renovables. De fet, jo us diria que hi ha un ninot que ens podríem fer una samarreta amb això, perquè és el missatge del web pels que estem interessats en el petroli. No? A veure, el de l'esquerra de tot, el que és la línia verda, són tot el que no és combustible fòssil. I la vermella són els combustibles fòssils, incloent carbó, petroli i gas. Amb el que estem fent ara, no s'arriben a creuar les dues línies a 2050. Seguim amb un model dominat pels combustibles fòssils. Encara que a partir de 2030 s'observa una certa tendència de creixement. Vale. En el de les promeses, resulta, mireu aquesta X del mig, el verd agafa el vermell poc després de 2040. És a dir, les energies renovables superarien, les energies no fòssils, incloïda la nuclear, superarien els combustibles fòssils. I si tenim que fer zero emissions netes, agafeu-se de les mates, aquest creuament en el que el que no és fòssil supera els combustibles fòssils té que passar poc després de 2030. Em recordo que estem al 2023 i que encara és un 80% del consum global d'energia als combustibles fòssils. Aquest gràfic és molt important. Sembla naïf i sembla tonto, però el que ens està dient és que si ens equivoquem a la velocitat en què es produeixen aquestes transicions, ho podem pagar molt car. Per què? Perquè, com diu el Xi Jinping al Congrés del Partit Comunista Xinès, diu: Xina està compromesa amb les zero emissions netes al 2070. 60, Índia és 2070. I diu, sempre sobre el principi, que no el trencarem, de que abans de descartar el vell, tenim que tindre llest el nou. Si volem anar massa de pressa i no tenim a punt el nou per substituir el vell, tenim un problema. Pensem una mica a la Unió Europea, que és el que està fent. I no únicament això, sinó que això és molt important per veure les inversions que tinc que fer. Segueixo invertint en combustibles fòssils aquí, en aquest escenari, el vermell. I aquí segueixo invertint. Doncs com m'equivoqui en el moment en què es produeix aquesta intersecció, crearé un problema de manca de subministrament energètic brutal. I, de fet, abans, diguem-ne, de la guerra d'Ucraïna, us he dit que hi havia tensions perquè a la COP de Glasgow, em sembla que era, l'anterior, es va dir que ja no calia invertir més en combustibles fòssils. Es va retreure la inversió en noves inversions. Es va retreure de tal manera la inversió que van fer curt i els preus es van disparar. És a dir, cuidado que qualsevol, diguem-ne, d'aquestes històries té implicacions greus. En última instància, diu aquesta, atenció, que les transicions ràpides, més o menys ràpides, depenen de la inversió. I aquí teniu la inversió en combustibles fòssils i energies netes en els tres escenaris. Resulta que a 2030 les inversions en energies netes, el blau aquí, en el zero emissions netes al 2030, tenen que
multiplicar per pràcticament 6 la dels combustibles fòssils, a 2030. El que s'ho prengui això, diguem-ne, sense considerar el que són aquests anàlisis, pot fer un error gravíssim a nivell de subministrament. Les altres són diferents, però en qualsevol cas, totes es té que invertir més en energies netes que no pas en combustibles fòssils. Per tant, hi ha qui diu que el canvi que estan fent les petrolieres per descarbonitzar-se i per convertir-se en multienergètica, en realitat és que amaguen el pic de producció del petroli. No, en cap de les maneres. És un pic de la demanda, segons on estiguis en aquests models. Però això tindrà una conseqüència. Si jo, de tot el que guanyo amb el negoci legacy, petroli i gas, tinc que dedicar una bona part a aquesta transició, corro el perill de produir un desabastament en algunes zones. Per això us dic que és molt important calibrar i revisar constantment a quina velocitat es té que fer aquesta transició. No és una qüestió de la transició i s'ha acabat. No, escolti, digui'm vostè què tinc que fer el 2025, el 2026, 2027, 2028, 2030 i en aquesta fulla de ruta quins indicadors tinc que tindre per dir que estic fotent la pota o que vaig bé. És un problema, diguem-ne, important. Bueno, el que us he dit abans, pic de la demanda dels hidrocarburs. En l'escenari més conservador del que s'està fent, és aquest. És la primera vegada que ho fa l'Agència Internacional de l'Energia. Però atenció, és de la demanda, no de la producció. D'alguna manera, i això té un truco, i és que ha posat al mig el carbó, que és el que cau a partir de 2030, el petroli segueix pujant una mica i el gas entra en un plató, en una meseta. El que passa que al combinar les tres donen aquesta idea que teniu aquí. En aquest escenari encara els combustibles fòssils al 2030, al 2050 serien el 60% del total mundial, però és el menys ambiciós, diguem-ne, climàticament. El que estem fent. I ara ve dos molt divertits. Aquest és el consum d'energia en el transport per escenari, però en el transport. L'escenari del que estem fent, del que hem promès que faríem i del que tindríem que fer, d'esquerra a dreta. Bueno, en aquests moments el transport és aproximadament el 60% de la demanda total mundial de petroli i és el que teniu en vermell aquí. Augmentarà encara la demanda, però el transport, la ratlla blava és electrificació, amb la qual jo ja tinc una indicació que per molt que sigui una companyia petrolera tinc que fer les electrolineres això. Biocarburants és el que teniu en verd. Quina casualitat que a Europa, de moment, els biocarburants ni cas. Aquests diuen que té que jugar un rol. I el de dalt és gas natural pels vehicles. El del mig, el petroli cau, el veieu? Però cau perquè l'eficiència fa caure la demanda en conjunt. Però cau també substitució per vehicles elèctrics, biocarburants, atenció, hidrogen, fuels basats en l'hidrogen, que és el que teniu en vermell, serien els combustibles sintètics dels que heu sentit parlar, que Porsche i Alemanya li ha dit a la Comissió Europea que sí, que demà, que deixi una mica, diguem-ne, perquè aquests el consideren, és emissions zero netes, i després gas natural.
I el transport en el zero emissions netes, el petroli pràcticament desapareix en el 2050, el vermell. L'electrificació és el que teniu en blau, biocarburants en verd, l'hidrogen en blau fosc i els combustibles sintètics el que teniu en aquest taronja que teniu aquí. Com volem anar a zero emissions netes si no posem en joc tot això? I això es diu I+D+I. El transport ha estat durant molt temps la base de la demanda de petroli, però el seu paper es debilita en els escenaris més ambiciosos climàticament a mesura que l'electricitat, els biocombustibles, l'hidrogen, els combustibles basats en l'hidrogen i el gas natural desplacen els productes derivats del petroli. Els combustibles basats en l'hidrogen, teniu l'amoníac, teniu el metanol, teniu tots els sintètics fabricats amb CO2 i barreja d'hidrogen. Es tenen que transformar les refineries. Una oportunitat. Més. Això és com vull que analitzeu tot això, una mica llegint, diguem-ne, les oportunitats, no si l'encertarà o no l'encertarà. No l'encertarà. Això no és el debat, són les tendències. I el gas? Aquí teniu el gas natural i aquí diferència dos tipus de gas natural. Sense captura i seqüestre del carboni, que és el que teniu amb el color violeta, i el violeta més oscur és gas natural amb tècniques de captura i segrest de carboni. Poc juga aquí, ja ho veurem després. I en canvi el que juga és l'electrificació i els biogàs. Ho comentàvem abans, que aquí sembla que el biogàs no se li doni cap mena d'importància, doncs escolteu, és tot el que teniu aquí en verd. Entra a formar part, diguem-ne, del mix energètic. Passo una i anem al gran desafiament del zero emissions netes. Hem dit que tenim molt clar que hem d'anar d'allà i tal. I aquí té un gràfic que a mi m'ha sorprès molt, és aquest, que diu l'any en què s'arribaria al total d'emissions acumulades de diòxid de carboni contemplades en l'escenari zero emissions netes fins a 2050. I el que surt és que amb el nivell actual d'emissions per càpita del món, el budget global d'emissions de diòxid de carboni contemplat en l'escenari de zero emissions netes fins a 2050 se'ns agotaria en 2033. Que tenim fins a 2033 per esgotar el budget aquest que tenim. Teniu països com Índia, que té de temps fins 2050, perquè això és per càpita, són emissions per càpita. Brasil té una mica més de 2040, però el món, sí, això se'ns va ràpidament fora de control, diguem-ne. No sortim aquí. Sí que sortim. Economies avançades. Surt economies avançades. Més o menys. És una cosa de país. Però és una mitjana per totes les economies avançades. Perquè teniu present, per exemple, que el Biden, amb l'Inflation Reduction Act, desenvoluparà a tope la captura i segrest del carboni, subvencionat. El qual farà que hi haurà moltes petroleres que invertiran en Estats Units abans que invertir aquí. Perquè aquí ni tan sols està completat, contemplat, com va passar amb l'hidrogen en el PNIEC. El Plan Nacional d'Energia i Clima, l'hidrogen no estava contemplat i ara resulta que tenim que portar hidrogen pràcticament fins a Sibèria. I ara tampoc, l'altre dia vaig escriure a La Vanguardia dient que, sisplau, que no se n'oblidin d'aquesta tècnica, perquè com veureu ara, sense això, emissions zero netes per les refineries, per les acereries,
per les cimenteres, per tot el que és pesant, és impossible. I aquí teniu emissions de diòxid de carboni relacionades amb l'energia per sector i emissions brutes. Bueno, 2010-2050. El que més reduirem, més ràpidament podem fer, és la línia blava, electricitat. Ens hem de centrar en descarbonitzar l'electricitat. Les altres sectors, són els altres colors, trigaran una miqueta més. Però a la dreta el que teniu és les emissions globals en lila i observeu que inclús quan arribeu a 2050 no són zero les emissions, perquè aquests sectors difícils de descarbonitzar li teniu que posar les tècniques aquestes que teniu en verd a baix, que són captura directa de l'aire, captura i segrest del CO2, el que us comentava abans de les solucions basades en la natura, tot el que se'ns acudeixi. Passo la següent. Si anem a les zero emissions netes, aquí a l'esquerra, 2050, és combustibles fòssils sense abatiment d'emissions, però mireu-vos tot el conjunt de colors que apareixen aquí creixent. Anem cap al mix energètic, a la dreta, més diversificat de la història, que són totes aquestes coloraines que teniu aquí. I veureu que aquí estan tecnologies que en aquests moments estan en fase pilot. Sí, hi ha altres com la nuclear que estan potenciades. Bueno, parlant d'electricitat us ho mireu, però aquí sí que tinc un missatge potent d'aquest. Quin percentatge creieu que dona a l'electrificació en l'escenari de zero emissions netes a 2050 l'Agència Internacional de l'Energia? Perquè a vegades pensem 100% elèctric i tot solucionat. Quin percentatge diu? Algo més del 50% del consum final. En l'escenari més ambiciós climàticament. El que sí és veritat és que aquesta electricitat comporta 2/3 de l'energia útil, és a dir, que és molt més eficient. Aquí ho teniu, de 2021, com es poden electrificar diversos sectors. El Total Final Consumption, Buildings, Industry, Transport. I allà dalt ho teniu per demanda no electrificada. Quin percentatge? Doncs els edificis, la indústria, el transport. Els edificis, calor, poca electricitat, encara tinguem les bombes de calor, etc. I el cooking també poc. Indústria, les indústries intensives no arriben ni al 50% d'electrificació, la lleugera es queda també curta i a baix teniu l'electrificació de vaixells, avions, camions i cars. No hi ha ningú, cap d'elles, que assoleixi una electrificació 100%. Això em portava a mi a que sempre dic el mateix. Descarbonitzar no solament és electrificar. Hi ha moltes altres coses. I això ja ho deia l'Agència Internacional de l'Energia, en això que no és d'aquesta història, del 2021. El que teniu aquí són tecnologies per situar-nos en la senda de descarbonització. A 2030 tenim un 83% de tecnologies que ens situen, ja en el mercat, que ens situen en aquesta senda, el blau. Però encara ens falta un 14% que està en fase pilot. Però és que de 2030 a 2050
el 46% de les tecnologies que necessitem per ser zero emissions netes estan en fase de desenvolupament. Al món, tot això és al món. Per tant, el que us he dit, no sé jo si no tindríem que ser conscients de la inversió en I+D que això suposa. I a lo millor, en comptes de posar taxes als windfall profits, o ingressos, més que profits, el que seria bo és comprometre a les indústries a que s'inverteix aquest excés de capital en precisament avançar en tot això que ens farà falta. L'hidrogen? No, l'hidrogen està en pilot. Home, vull dir, el verd, el verd. El verd. Estamos en ello, però primer tindrem que tindre els electritzadors. Suposant que tinguem aigua a la conca mediterrània, a més, el que produïm tenim que trobar-li un mercat. Perquè el que no podem fer és produir per portar-lo a Alemanya. Escolta, jo vull un mercat, ja que inverteixo en produir hidrogen, que sigui de proximitat i a poc anar ampliant la xarxa aquesta. I després, si hi ha demanda i es prova que hi ha un mercat i que els costos em surten bé, perquè amb el preu actual de l'electricitat sortirà caret per competir amb altres tipus d'hidrogen. Per tant, molt a fer. Això seria un tema monogràfic que ja ho vam parlar. I el que us he dit abans, i amb això ja acabo. Això és el dels escenaris. Mireu, tota aquesta línia que teniu aquí, diguem-ne, gruixuda, en verd, en gris, són escenaris de l'IPCC que porten a zero emissions netes a 2050, més de 160. El de l'Agència Internacional de l'Energia és el que teniu en la línia blava. I el de Repsol és el que teniu a dalt, taronja. Perquè, evidentment, no es pot amagar el fet que som els que emitim més per les refineries. Però el que es tracta és que partim, diguem-ne, d'un punt molt alt, però la fulla de ruta que va aprovar la Junta d'Accionistes darrere i que és probable que les següents ens diguin que és poc ambiciosa, vés-te'n a saber, és la que teniu aquí. En què es diferencia aquests escenaris de l'IPCC de l'Agència Internacional de l'Energia? Per exemple, la importància que li dona diguem-ne, a la captura i segrest de carboni i l'Agència Internacional de l'Energia és molt petita, és el que teniu en verd. En canvi, els escenaris, molts escenaris de l'IPCC són aquestes barres que teniu blaves. El mateix passa, en canvi, l'hidrogen li dona molta importància a l'Agència Internacional de l'Energia, l'IPCC ho veu una miqueta més així. Això s'ho passo simplement per remarcar la idea que no sigueu deterministes amb tot això i que els deures seria mirar els 160 escenaris del IPCC. Nosaltres ho tenim que fer perquè, nosaltres dic Repsol, perquè ens surten cada 2 per 3 els activistes climàtics i ens diuen que la nostra senda de ruta no és science-based. Science-based? Què passa? Que solament hi ha una que sigui basat en la ciència? O si poso probabilitats poden haver moltes, no? I quan els hi surts i dius, doncs mira, l'IPCC té 160. Què passa? Inversions, les transicions energètiques ens sortirà cara. A 2030
tenim que multiplicar per 2 la inversió en energia total des de 2021. Les energies netes per 3,2. L'ús final i l'eficiència, les inversions es tenen que multiplicar de 2021 a 2030 per 3,6. I en els països emergents i en desenvolupament, això és un 2,7%. Ja us podeu anar demanant d'on sortiran tots aquests calerons. I això us ho intento explicar una miqueta en la següent diapositiva, que parla de quines d'aquestes inversions seran públiques i quines seran privades. Si us aneu carregant els bancs, doncs potser no s'arriba a tindre aquesta disponibilitat. Amb tota, la discussió de que sigui justa, injusta, el que vulgueu. Però el fet és que sense el sector financer el diner solament podria sortir dels nostres impostos. Bé, ja per acabar, i això aquí tenim bons especialistes, el Joaquín Proenza i també una mica el Jordi Trilla. Bé, que és tot el tema dels minerals crítics. No li donaré més importància, però tingueu ben present una frase lapidària. La transició energètica és una transició extractiva. Deixem d'extreure petroli, gas i carbó per extraure una quantitat de minerals que ni us imagineu, però és que no és el problema. El problema és que la llei de molts d'aquests minerals fa que les tones que teniu que remenar per treure la quantitat que necessiteu és immensa. I això, a mi va bé, això, quedeu-vos aquest, que no ho explica ningú. I això està en el World Energy Outlook del 2021. A veure, això d'aquí és el comerç internacional de matèries primes energètiques. Aquí hi ha... Això és la dreta, no és l'esquerra. A l'esquerra teniu, a 2019, el percentatge d'aquest comerç internacional que correspondia al petroli, en verd, 69%, el gas, el 14%, el carbó, el 9%, i els minerals crítics era l'11%. Si ens anem a zero emissions netes a 2050, mireu els minerals crítics quin percentatge del total del comerç internacional. El 47% és el nou petroli. I l'hidrogen, el 35%. Hi haurà un mercat global de l'hidrogen per fer aquest comerç? I en canvi el petroli, el gas i el carbó és el que tenim. Aquesta àrea és més petita que aquesta per l'eficiència. Necessitarem menys matèries primes. I ja per acabar, ara sí, mireu on estan les coses. La nova geopolítica que es ve a sobre. Amb les banderetes, això us ho mireu amb tranquil·litat, una nova geopolítica. Aquesta transició extractiva és una nova geopolítica. Nous actors que apareixeran i entre ells els països industrialitzats menys Austràlia, Canadà, Estats Units que s'està posant, Suècia, a veure que és el maco que obre una mina en les nostres latituds. I bé, la reflexió final són els grans titulars del resum executiu de l'Agència Internacional de l'Energia. Li doneu un repàs i veureu que més o menys hem tractat tot el que volíem fer. Doncs com veieu, teca n'hi ha, sempre i quan no entrem en el que us he dit abans, de si es complirà o no es complirà, sinó d'analitzar què és el que s'està barallant per arribar a fer tot això. Molt bé, gràcies Mariano.